Avui l'equip de govern ens ha contestat de quant ha costat la publicitat del tram, que és quasi 57.000 euros. Només en la publicitat de periòdics i mitjans de comunicació radiofònics. No m'ho serveix la contestació de que això ha sigut també per a informar a la població de com funciona el tram, perquè el que ha fet el Partit Popular en aquesta jornada lúdico-festiva és gastar-se aquests diners només per a fer-se autobombo en plan campanya electoral. Per tant, anem a demanar explicacions i anem a reclamar també que ens informen de quant ha costat en concret i en total tota la festa que s'hi ha muntat el Partit Popular a costa dels diners de la ciutadania.